porto això per animar, què et sembla? Ah, está muy bien, humildemente te lo digo. Coi, Pedro, quina cara que fots. Ah, ja ho entenc. Encara estàs de celebració pel gol amb el Paris Saint-Germain. No, no, lo que pasa es que mi hijo Brian no me deja dormir. Tu hijo Brian, però Brian no era el fill del Valdés? No, el del Valdés es Dylan, sí. Dylan, però Dylan era el del Piqué. No, el del Piqué es Milan, sí. I la filla del Cesc? La de Cesc, Lia. Sí. Collons, paios, quins noms més raros foteu, eh? Brian, Dylan, Milan, Lia... Això sembla la sensació de vivir. Sí, a ver, humildemente, tu oveja se llama Queca y yo no digo nada. Tu sí. Ai, perdó, les crosses, no me'n recordava. El rellotge. Pedro, ves tirant. Serà un moment. Sí, vale. És que porto una placa per una fissura del turmell. Un cargol per un esguins. És de ser inoxidable. Això deu ser d'un... És igual, em pareix no saber-ho. Fractura de tíbia i fascitis plantar. Bé, i si ho passes molt de pressa, pots fer música. Mira. Vean si coneixeu aquesta. Oye, cuídate. Que sí, que sí, que faig tard, ja ho sé, és que aquests minuts he tingut. Gràcies per esperar. Esperar? Però què dices? Si ahora volvemos, que el partit contra Zaragoza ja ha terminat. Oye, ¿te viene para l'autobús? Humildemente te lo pregunto, ¿eh? Sí. No, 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 paio, tu ves tirant, jo em quedo aquí una estona. Yes! Final countdown! Final countdown! Final countdown! Val, val. A veure si em surt.